realment et passa, penso que és important que hi hagi aquest canal de poder explicar les coses. I els teus coses això, sobretot que siguis la veu, la boca, o que aquest diari sigui la veu, la boca de la gent que potser no té mai cap moment o no té la el canal per poder expressar el que li passa. No sé, una veïna meva que té un problema perquè la fan fora del pis i s'ha de donar. Pues que pugui arribar fins a aquest canal i transmetre una miqueta això. Els meus dades són aquests, una miqueta, eh? Vull dir, el barri, que és el nostre barri, Laia. Tot el que pugui passar al barri. Ja ho sé que l'independent fa la seva feina, però clar, la fa un cop a la setmana. I llavors, pues, estaria bé que dia a dia també sortissin coses del barri, evidentment. No, no és un diari, és un setmanari, ha quedat clar, no? Però bueno, una miqueta això, no? Transmetre coses importants a la vida i que ens passen amb ella, a mi, al veí del costat, i que mai sortirà la llum si no tens aquest canal o aquesta manera de transversal de baix que no pots arribar mai a dalt per explicar una cosa. I espero que es faci. Hola, sóc la Cristina Pons i bueno, ella m'ha presentat com a membre del sindicat en construcció de Telefònica, però també visc aquí al barri, sóc de la Torna i també sóc de la comissió de festa Sant Pere Martí, o sigui que... quan em van dir de venir, quan em van convidar, no tenia clar què és el que diria, però vaig pensar si era dir que sí. Perquè nosaltres, la gent de Movistar, no, tant la plantilla de l'empresa com la gent que treballa en les contractes, subcontractes i autònoms, hem rebut molta solidaritat per part dels moviments socials, ateneus, de col·lectius i de premsa no oficial, i bueno, em sentia totalment obligada moralment a donar suport a un nou projecte de periodisme i de difusió. Dic això perquè nosaltres històricament, no, la plantilla telefònica, hem tingut molt mala premsa. Sempre hem estat considerades una plantilla privilegiada i de bon viure, no? I va ser arran del conflicte tant per la injusta aplicació de la normativa de la reforma laboral sobre el tema de les baixes, bueno, els acomiadaments per baixes mèdiques d'un company de Telefònica, que allò va generar tota una lluita no només pel company, sinó per fer partícip tanta altra gent d'altres empreses i d'altres sectors que no tenen la capacitat ni la possibilitat de lluitar, que es van implicar en aquella lluita per reivindicar, doncs, la injustícia de ser acomiadat per estar malalt, per tenir baixes mèdiques justificades i més una empresa amb tants beneficis com Telefònica. Ara, en aquella moguda, vam organitzar una vaga de fam i gràcies a la, bueno, a premsa com la Directa, com Público, com la Telecomcal, la Mosca, a ràdios alternatives, doncs tota aquesta moguda, no? Tota aquesta reivindicació, doncs, va tenir altaveu. Perquè ja sabem que la premsa oficial, doncs, rep diners, no? De Telefònica, dels bancs i de totes les multinacionals i les lluites, doncs, les lluites obreres, no? De les plantilles, doncs, no tenen ressò. I, bueno, i ens vam adonar una altra vegada que gràcies també a aquesta difusió, a aquest altaveu, la visió que ha tingut la ciutadania del que és la plantilla, no només de Telefònica, plantilla fixa, sinó de tota la gent que treballa en aquest sector que està precaritzada al màxim, no és una qüestió exclusiva d'aquest sector, sinó que és una situació que es pot estendre a tants àmbits, a tants sectors d'aquesta economia, i es va sentir identificada, no? I aleshores, bueno, no sé, jo d'alguna manera estic superagraïda, no? Perquè és una cosa que ha costat molt i que hem fet que una cosa particular, doncs, fos viscuda per molta altra gent, doncs, com una qüestió col·lectiva, i tot el suport que hem rebut tant quan els tècnics van fer la vaga indefinida de 3 mesos, vam ocupar la botiga Movistar, després vam fer el Correscales com a projecte de caixa de resistència obrera, no? Per donar cobertura en el futur que col·lectius laborals, empreses que tinguin problemàtiques, que la qüestió econòmica no sigui un entrebanc, no? I
per dur a terme aquesta lluita i després totes les connexions que m'ha aconseguit establir en tants altres sectors de la societat. I la llàstima per mi és que de totes aquestes lluites, o que tot ho mesurem amb paràmetres econòmics, podríem dir, i després de 3 mesos lluitant, no? De 3 mesos de vaga i tantes altres coses que hem aconseguit. Doncs la veritat que econòmicament poca cosa, laboralment poca cosa, perquè continuen acomiadant els companys i companyes, doncs, per reivindicar horaris, per reivindicar calendaris, per demandar qüestions d'aplicació de normativa o de convenis, però el que sí que hem aconseguit és una cosa que, bueno, per sort, per desgràcia, no es pot valorar econòmicament, que és totes aquestes aliances que hem generat, no?, entre col·lectius diferents, de diferents sectors, amb diferents nivells econòmics, amb diferents categories laborals, i això és una cosa que, bueno, que cal alimentar, que en principi no es pot destruir, i que en el cas de Movistar poc s'imaginava, no?, que la plantilla fixa, que som nosaltres, que estem en perill d'extinció perquè Telefònica ha destruït en 30 anys 50.000 llocs de treball i ha fet externalitzar l'activitat i precaritzar-la, poc s'imaginava Telefònica que arribaria el moment en què la plantilla fixa privilegiada que som nosaltres veuríem els companys precaritzats com realment companys de feina i que tindríem capacitat d'ajuntar-nos i lluitar plegats per unes condicions dignes de treball i de vida. I jo penso que, bueno, que tot això ho hem aconseguit, doncs, gràcies al suport que ens han donat tant la gent de peu com els mitjans de comunicació que ens han fet, bueno, que ens han fet d'altaveu i ens han donat suport. I per això, doncs, molt agraïda per convidar-me a participar i tot el suport. Hola, bon vespre. Gràcies per convidar-me per ajudar a presentar aquest nou projecte. És un projecte que m'interessa tant com a persona del barri, que és que aquí baix, prop de la plaça de la Vila, com un projecte de nou mitjà i com un projecte de comunitat. Laia abans deia, la Liz és editora, escriptora, doncs jo vaig començar la meva carrera, com si diguéssim, començant una empresa impossible, que era ser un editorial de llibres sobre Macintosh, aquí a Barcelona, en castellà, i això no es podia fer. I després vaig tornar als Estats Units i vaig fer llibres sobre HTML, que tampoc no s'hauria d'haver pogut fer. I bé, per una de les coses que veig en aquest projecte és que és una evolució de tot aquest sector d'editorial, de mitjans, començant una mica amb l'època de l'HTML, doncs estàvem, teníem la idea de que només els grans mitjans podien escriure. Ells tenien les infraestructures, ells tenien els diners, ells tenien el poder per explicar les seves històries, i si nosaltres volíem explicar el que volíem, doncs els havíem de demanar el permís, havíem de treballar amb ells. I començant amb l'HTML, amb poder fer pàgines web per a la seva persona, només amb una mica de codi, doncs vam començar a agafar aquestes eines. Amb els llibres electrònics, que després doncs, ens van donar més eines d'aquestes, de poder, doncs, no haver de dependre d'aquests grans mitjans, de necessitar pocs recursos realment, en comparació amb el d'abans, per poder publicar revistes i diaris i blogs i històries personals i també comercials. I llavors ara estem entrant en, bueno, entrant, no, estem al mig d'una nova època de finançament col·lectiu, del micromecenatge, de les subscripcions, de poder arribar amb les xarxes també a molta gent per no només poder escriure nosaltres i fer el contingut, sinó de poder finançar-lo entre nosaltres sense haver de demanar préstecs o sense haver de dependre d'aquestes grans empreses. I això em fa molta gràcia, que tot això es combina i facilita i possibilita realment aquest projecte. I també una de les coses que també deia el Roger, que una de les coses que fa possible tot això és que les històries poden venir des d'un altre punt de vista i poden
Para mí son más democráticos, o sea, eso fomenta la democracia, que las historias pueden venir de muchos diferentes lugares. Y eso es muy importante.